Oh.
Doncs les tres peces que hem cantat avui eren The Isle, Escuela Noises, de Bob Chilcott, Bethlehem Down, de Peter Warlock, i Northern Lights, de Ola Gieno. Aquest grup fa només 6 setmanes que està junt, i aquesta és la seva primera actuació pública. Llavors, enhorabona, congratulations. And in case you missed that, this group has been together for only 6 weeks. This is the first time they have performed together. It's totally an unauditioned group, and they've done an amazing job, so well done. Oh.
de la merienda, qui va a fer un petit discurs sobre el que fa la merienda. Here's Hagrid, and he is going to be explaining a bit about what la merienda do as an organization. Ivan in Catalan, and me in English. Ed, primer de tot espectacular, i gràcies per invitar-nos a aquest event, no? Estar amb vosaltres. La Merienda és una ONG que es dedica a acompanyar dones en risc d'exclusió social. Fa uns anys, una de les nostres usuàries, entrevistant-la ella a la Merienda, ens va dir: jo no hauria d'estar aquí. I quan deia això, es referia a que ella no hauria d'estar sense feina, sense possibilitat de trobar feina, i sobretot sentint-se tan sola i tan poc acompanyada. A few years ago, when we were interviewing a user of La Merienda, she told us, I shouldn't be here. When she said this, she meant that she shouldn't be without a job and without the possibility of getting one. And she shouldn't feel so alone and without support. I aquesta és la raó de ser de La Merienda, el nostre compromís que tothom, absolutament tothom, tingui l'oportunitat de tenir una vida plena. Això vol dir que pugui ser productiu i que sigui estimat. This is the reason why La Merienda exists. Their commitment is that no one is denied the opportunity to have a full life, to be productive, and to be loved. La nostra principal feina és recuperar l'autoestima d'aquestes dones. Que s'adonin que són extraordinàries, que les dificultats que estan passant no les defineixen, que encara són protagonistes de la seva vida i que el que facin és el que definirà el seu futur. Our most important task is to help people recover their self-esteem, to make them realize that they are extraordinary, that the difficulties that they are going through do not define them, that they are still the ones in control of their own lives, and that what will happen to them in the future is in their hands. I això és el que ens diuen totes les dones, les usuàries de La Merienda, quan acaben els nostres cicles formatius, que és que tenen menys por del futur, sigui quin sigui, perquè se senten molt més segures i preparades. I aquest és el nostre objectiu. When they have finished training sessions with La Merienda, they often tell them that they're less afraid of the future, whatever it may bring, because now they feel more confident and prepared. That is the mission of La Merienda. Finalment, donar les gràcies a l'Ed per la invitació, al cor que canteu espectacular, i a tots vosaltres per estar aquí, pel vostre donatiu, perquè està clar que com més recursos tinguem, més dones podrem ajudar a que aconsegueixin tenir una vida plena. Moltes gràcies a tots. Okay, no encore this time.